Mas veí d'Horta, molt vinculat al moviment associatiu, ha presentat el llibre 50è aniversari de l'arribada del metro a Horta 1967-2017. La presentació s'ha fet al Foment Hortenc amb la col·laboració de l'escriptor Màrius Serra. El text i les imatges del llibre parteixen de l'exposició que el mateix Termes va organitzar l'octubre passat per commemorar l'efemèride dels 50 anys del metro a Horta. El llibre es divideix en dues parts, una centrada a les obres de construcció del tram Sagrera-Horta i una altra en el tram Vila-Piscina-Horta. Al llibre es destaca que als anys 60 aquesta línia va servir per fer una prova pilot de la conducció automàtica de trens. L'arribada del metro a Horta també va comportar l'augment de població de tota la zona del voltant. Això va comportar, després d'inaugurar-se el metro, que mica en mica la població d'Horta i les seves barriades del costat es anessin multiplicant i multiplicant fins a arribar a lo que és avui, que és una de les, crec que és la tercera barriada, el tercer districte en conjunt més poblat de tot Barcelona.